Molt bé, doncs, anem començant, que ja és l'hora. Bona tarda a tots i totes, una vegada més. Us donem la benvinguda a una nova sessió clínica organitzada per l'Observatori d'Experiència del Pacient. Com sabeu, doncs, la sessió tindrà una duració d'una hora, fins a les 4 aproximadament, i l'organitzem amb dues xerrades. I en la primera d'elles, avui tenim el Jordi Pacheco, que és secretari del Consell Consultiu de Pacients de Catalunya, que ens parlarà sobre el Consell de Pacients i l'experiència de pacient en el debat públic. I després tindrem una xerrada del doctor Joan Escarravill, que tots ja coneixeu, membre de l'Observatori d'Experiència de Pacient, que ens explicarà doncs, una mica aspectes que hem après de treballar en l'experiència de pacient. Llavors, com ja sabeu, cada xerrada tindrà una durada aproximada d'uns 20 minuts i després tenim 10 minuts després de cada xerrada doncs, per fer un petit debat o unes preguntes on us animem doncs, a participar o a preguntar el que vulgueu. Per tant, doncs, comencem amb el Jordi Pacheco. Et presento una mica, Jordi, i ja et deixo pas. El Jordi és secretari del Consell Consultiu de Pacients de Catalunya, doctor en Ciència Política i professor de Gestió Pública a la Universitat de Barcelona i porta treballant en participació ciutadana a la Generalitat des del 2004. I avui doncs, ens farà aquesta xerrada sobre l'experiència de pacient en els debats públics. Moltes gràcies una vegada més, Jordi, per estar avui aquí i et deixo la paraula, tot teu. Molt bé, moltes gràcies. En primer lloc, a veure, ho he de fer així. Val. Veieu bé la pantalla? Sí, perfecte. Sí, no? Val, perfecte. Bueno, és que tinc una mica de lío aquí. Bueno, ja ho anem fent. Doncs, en primer lloc, moltes gràcies per convidar-nos. Soc el secretari del Consell Consultiu de Pacients de Catalunya. La secretaria estic, a més de mi mateix, es compta amb una companya, que és la Charo Hernando, i entre els dos ho portem, de fet, tot i que el secretari tècnicament sóc jo, però de fet ho portem entre tots dos. I en primer lloc volem agrair l'Observatori d'Experiència Pacient per haver-nos convidat i, en segon lloc, per tota la tasca que feu en recollir i difondre bones pràctiques en relació a l'experiència pacient. El que... Jo quan vull començar la presentació, ja també ja em passa, com que jo soc, de fet, jo soc funcionari de la Generalitat, no? I aleshores dius, ostres, hem d'explicar el Consell Consultiu, anem a explicar el decret. No. Vale? O sigui que la mentalitat una mica burocràtica, diguem-ne, la portem tots dins de l'ànima i és una cosa contra la que hem de lluitar, no, o sigui, no només veure la burocràcia quan ens afecta, no? La fan les altres i ens afecta a nosaltres, sinó també jo crec que tenim una lluita interna cultural, de canvi cultural d'acabar amb ella, no? Per tant, sobre estrictament les coses més tècniques, a més jo crec que en tot cas si algú de vosaltres té un interès més gran en desenvolupar qüestions més tècniques del Consell, ja ho faríem, eh? Però el que sí que m'agrada, i a més aquí veig diverses persones que tenen identitats que tenen vocalies o que coneixen el propi Consell. Què és el Consell Consultiu de Pacients de Catalunya? Va, doncs és un espai de participació de la Generalitat. Això implica que forma part de l'administració de la Generalitat, forma part del sistema, està en el departament, però alhora la seva composició és el seu òrgan col·legiat, no? Té una composició que agrupa 230 entitats de pacients. Que aquesta xifra va variant contínuament perquè anem depurant, altres no, avui mateix hi ha una entitat que ha demanat formar-ne part, per tant va oscil·lant, però aquesta és la xifra en què ens movem. I a més, a banda del que és les pròpies entitats, té la virtut de que hi ha vocalies de la pròpia administració. Les diferents direccions generals
del Departament de Salut, així com l'AQUAS, i després d'altres departaments com Drets Socials o inclús el Departament de Justícia, tenen presència en el Consell Consultiu de Pacients, de forma que no només és un espai on les entitats, les entitats poden participar, poden fer propostes i poden deliberar, sinó que també és un espai d'intercanvi entre les pròpies entitats i el sistema, no? Aquesta és una mica la idea. Diàleg col·lectiu entre les entitats i després comunicació bilateral entre el sistema i les entitats. Amb quina idea? Doncs, sobretot, doncs, que la visió de pacients i les persones cuidadores estigui presents a l'hora de definir les polítiques de salut, no? Si ara hi ha d'haver un pacte nacional de salut, les entitats que formen part del Consell Consultiu han de poder dir la seva, hem de ser capaços de transmetre la seva visió i que estiguin sobre la taula. Com concebem el Consell Consultiu? Doncs jo crec que és una peça que no s'entén sense un canvi més global, que és aquest lema, no? Atenció centrada en les persones. Jo entenc que això és un lema, un motto, que sempre hem d'anar a tenir-ho presents i que per tant, doncs, aquesta atenció passa també, si no només en que cada professional ho tingui en compte, sinó també que el conjunt del sistema ho tingui en compte, no? O sigui, quines són les necessitats, les preferències, els valors dels pacients i que això estigui, doncs, això, no? Deia abans, en el Pacte Nacional de Salut o en la planificació, el desenvolupament, en l'avaluació de les polítiques públiques de salut. Això, nosaltres provenim, estem dins del que és el marc de participació ciutadana en salut i que inclou tres nivells, per entendre'ns, no? Són tres nivells de participació. Una és la relació individual, i per exemple, aquí volem posar en valor l'eina de decisions compartides de l'AQUAS, en el qual també el Consell Consultiu ja ha participat, perquè doncs, permet que donen unes eines que el professional doncs, pot donar uns espais a la persona pacient, empoderar-la i prendre decisions de forma compartida, no? I per tant, bé, és aquesta visió més individual, més en el moment en què es fa la prestació del servei. Hi hauria un segon nivell de participació que queda molt per fer, que s'està parlant, s'està actuant, hi ha exemples, però encara també queda molt per recórrer, que seria obrir els equipaments de salut a la comunitat, no? O sigui, un equipament de salut no és una fàbrica que tracta objectes, que és igual que estigui aquí que estigui allà, sinó que si partint de la base que els condicionants de salut, les condicions socials són importants en la salut, doncs no hi ha més remei que ser porosos, no? I per tant, doncs, sobretot en la prima, no només, per exemple, jo crec que el Clínic fa molt esforços en aquest sentit, però sobretot en la primària, no? La medicina comunitària, la medicina comunitària, com diu el seu nom, doncs s'ha de practicar en connexió amb el context. I una de les coses que a mi queda l'atenció és que, així com en educació hi ha els consells escolars, que cada centre té el seu consell escolar i després per municipis també tenen el seu, no, de moment no hi ha l'equivalent en l'àrea de salut, no? I que això probablement, no digui que sigui el millor exemple com estan configurats, però bueno, aniria bé anar en aquest sentit. Però, sobretot, el Consell Consultiu de Pacients el que pretén, diguem-ne, és això, és que la visió de l'experiència pacient, o sigui, el que els pacients viuen, senten i pretenen tancar, perquè diem pacients és igual a ciutadania, no? Persones ciutadanes, en realitat estem, bueno, és una paraula específica de salut, pacient, però d'entendre pacient igual a persona ciutadana, doncs
i al final pacients som tots també, doncs que estiguin presents doncs, quan es defineixen les inversions, quan es defineixen doncs, una llei de sanitària, etc. No? Tot el que implica els canvis, la política de salut. Vale, això és fàcil de dir. Jo crec que hi ha un discurs general en aquest sentit i una sensibilitat per aquesta línia. Què passa que després, entre el que aquesta pretensió i la realitat, doncs, al final estem parlant d'unes organitzacions molt grans, estem parlant doncs, de decenes, de milers de professionals que es dediquen, no? Només de l'ICS, que es dediquen a atendre, més tot el que hi ha al voltant, i per tant no és fàcil moure aquest elefant, no? És un elefant i que s'ha de moure doncs, amb el ritme que toca. I aleshores, jo diria que hi ha dues ens posa a la participació. Una és la necessitat de defensar el coneixement científic. Val, això no és qualsevol cosa. És a dir, hem viscut aquest moviment antivacunes. Hi ha gent que és capaç de portar no sé quants autocars cada cap de setmana a Balaguer. Val? Per tant, hi ha una necessitat de defensar el coneixement científic i que l'atenció sanitària i la política de salut estigui embarcada dins d'aquests coneixements científics. El que passa que aquí cal tenir una mica clar que, tot i que, òbviament, en medicina dos i dos no, potser fan quatre, potser fan tres, potser fan cinc, per aquests condicionaments, perquè cada persona és un món, pel que vulgueu, val? Però que, òbviament, la participació ha de trobar aquest equilibri. Si jo crec que la participació també és formar part d'una defensa de la ciència, perquè al final és una forma de trobar l'equilibri, no? És a dir, res fora de l'evidència científica, tot dins de l'evidència científica, però al final hi ha molts de marges per a la subjectivitat. I, no, per exemple, el que sortia a la diapositiva anterior en aquesta, no, que és de les decisions compartides. Un exemple, no? Escolta'm, hi ha dos tractaments possibles. Cadascú té uns efectes no volguts que són diferents i unes probabilitats d'èxit que són diferents i al final, tot això és preferència subjectiva, oi? Perquè ja m'han de dir a mi, a banda doncs, que poden haver qüestions religioses, qüestions culturals, que s'han de tenir en compte. No? I per tant, doncs, el que és tenir aquesta capacitat de discernir, no? Entre el que és ciència, la guia mèdica, que sempre ha d'anar encarrilat, no? És un carril, ha d'anar encarrilat allà dins, i després doncs, el que al final és l'empoderament i, escolti'm, dins d'aquests marges hi ha moltes possibilitats de tractament i al final els hi hem de tenir endavant. No? Ara, clar, que ens trobem, no? Potser alguns comentaris. No? És que jo resulta que faig l'atenció i em ve una persona que diu que per internet ha trobat no sé què i clar, això no pot ser, no? La participació és un perill i tal. No? Per tant, aquest és un fre a la participació que cal anar desmuntant de mica en mica. No? Les altres resistències a la participació són comunes al conjunt de la Generalitat de Catalunya i jo diria que del conjunt de les administracions públiques de Catalunya. En aquest sentit, jo crec que l'àmbit de salut no és diferent i és els riscos. No? Ui, això què pot passar? A veure si hi ha d'unes més explicacions del compte. Ui, no? Aquest tipus de... És cultural. I que a vegades frena la participació. Això a vegades el Consell Consultiu ens hi trobem. No? He posat aquí una llista que no és genèrica, d'acord? O sigui, de conjunt de la Generalitat, no? Que a vegades la participació és un guirigall perquè es decideixen unes coses i es debaten unes altres. El típic Consell de Participació, doncs, que és l'administració que va espetallar un rotllo, no? d'una hora i mitja i després la participació simplement és fer preguntes.
el fet de que, òbviament, participació també implica transparència, per tant, la gent potser pregunta, no? Pregunta i vol saber coses que, per molta idea de transparència que hi hagi, bueno, una cosa és que hi hagi l'obligació abstracta i l'altra és que algú faci una pregunta en concret perquè té una curiositat o un interès en com en cert àmbit, no? I això, a vegades, no? Dius, no, què faran amb aquesta informació? Bueno, el fet de que no hi hagi diàleg real i les actes aquestes, no? Que diu, s'han reunit i bueno, són unes actes enormes, que diuen moltes coses però no diuen res, i com que no diuen res al final, realment, no hi ha retiment de comptes, no? I això és una mica a vegades el que passa amb la participació. I ara que intentem que no passin al Consell Consultiu de Pacients de Catalunya, no? Apliquem una metodologia deliberativa. El primer que dèiem, doncs, tots tenim una sort, el president del Consell Consultiu de Pacients és el conseller de Salut i això ens assegura el lideratge. Això ens assegura una gestió que, és a dir, assegura dues coses. Una, que aquelles qüestions que són d'interès del sistema perquè estan a la seva agenda, perquè volen fer canvis, perquè si vol actuar, doncs assegurar que això entri en el Consell Consultiu i que els pacients puguin debatre i dir la seva, no? I la segona és el contrari, o sigui, el contrari no, la direcció contrària, és a dir, que si les entitats posen temes sobre la taula, això arriba al conseller que té la informació que hi ha una sèrie d'entitats que volen tractar de certs temes o que tenen interès en aquest tema. Jo crec que això és una fortalesa que té el Consell Consultiu de Pacients, que és molt a valorar. I la idea és que l'experiència pacient la transmetin. Bé, aquí he posat vocalies, però a banda de les no, això no ho he explicat molt a fons, no? Perquè hi ha les 200 entitats d'aquestes, hi ha 15 que tenen vocalies, no? Aquest és una fotografia d'un plenari, de l'últim plenari que va ser, o per l'últim, on es veuen, no? Les vocalies que són presents, però no només, o sigui, no, treballem no només en plenari, sinó també mirem d'impulsar grups de treball, debats sectorials, per poder obertes a tothom, no? Que s'hi pugui parlar. I què és una qüestió molt jo crec que molt interessant del Consell i d'aquesta metodologia és que mirem de trobar una visió col·lectiva. Visió col·lectiva no vol dir unitària, m'explico. No cal que tothom estigui d'acord en tot. Entesos? Però sí col·lectiu. És a dir, reconeixem que hi ha una sèrie de temes, en alguns estem tots d'acord, en altres no, i expliquem el perquè del desacord, no? També, o sigui, al final, tot cadascú té les seves maneres de pensar i la seva visió determinada, val? Però sí una cosa col·lectiva en aquest sentit, que es pugui posar sobre la taula de la presa de decisions. Les entitats tenen altres mecanismes també d'influir. A entitats, d'aquestes 230, hi ha molt tipus d'entitats, però hi ha algunes que tenen una capacitat de mobilització enorme. Hi ha entitats que són capaces de moure grups parlamentaris, de moure consellers, etcètera, no? I, per tant, ja fan la seva actuació de lobbisme. S'alien, no? S'alien amb part del sistema que presta que hi ha, que tenen interessos similars, inclús doncs, amb altres agents, no? de salut, i perquè aquella malaltia estigui present i aconseguir recursos i aconseguir el que calgui per tirar endavant. No? Per tant, no, una cosa no treu l'altra. Eh? Nosaltres bueno, sí, no entrem en aquesta lògica de lobbisme que existeix i no la combatim ni res, no? És paral·lela. Però, en canvi, nosaltres sí que ens volem centrar en una visió més col·lectiva del conjunt del sistema, construint això, construint un discurs col·lectiu, que no vol dir únic, però sí col·lectiu, i que les conclusions siguin útils, d'acord? Per tant, no, bueno, el diàleg, doncs, defugim, no? Aquestes idees d'agregar més pròpies d'enquestes. Algunes demanen, això passa en el Departament de Salut,
no? Que moltes vegades es diu, s'ha obert el procés participatiu d'alguna cosa. Ah, a veure, què és, no? No, hem anat al Participa, que és la plataforma de participació, i hem fet una enquesta que, bueno, està bé, d'acord? Però la idea no és aquesta, sinó la idea és tenir la potència del diàleg, a poder treure fruit del diàleg. Aleshores, bueno, això que us comentàvem, la idea de transparència, el lideratge polític és totalment necessari. Sense el lideratge polític no és possible la participació ciutadana, o seria una cosa de fer-ho veure. Els específics, després una altra qüestió que també té el Consell Consultiu és vetllar perquè a les diferents comissions, espais del Departament de Salut, no? Per exemple, la Comissió d'Humanització, la Comissió Farmacoterapèutica i tantes altres, el Consell Assessor de l'AQUAS, bueno, podrien anar dient, tinguin presència de pacients. Els tinguin en compte, per tant, enviem gent i els hi fem una mica de retiment de comptes i de connexió amb la resta d'entitats perquè la gent que enviem allà, diguem-ne, doncs no digui només lo seu, sinó que també sigui també una connexió col·lectiva. Bé, aquí sí, també el Consell de Salut de Catalunya, l'Observatori de la Mort. I aleshores, el que estem també, no? Com que en aquesta vida no hi tens un punt que tu has arribat al final perquè la societat va canviant i per tant tu has de canviar amb la societat. I crec que el Consell Consultiu de Pacients té uns reptes que els ha de superar, no dic d'un dia per l'altre, però sí tenir-los present perquè si no es pot quedar com enrere, no? La primera és que el conjunt del sistema, perquè clar, a vegades, no? El sistema és el sistema, tot el sistema, tingui més confiança en les deliberacions com a forma de prendre decisions. I no, òbviament, la participació no pot decidir, el Consell Consultiu de Pacients no pot decidir res per ell mateix. Jo crec que això forma part de la seva essència i ens ajuda molt perquè ens treu molta pressió. Perquè qualsevol conclusió que arriba al Consell Consultiu de Pacients simplement és una recomanació que està sobre la taula perquè després, més endavant, es pugui utilitzar. Però, en tot cas, sí que és molt important tenir en compte doncs, els diferents aspectes, no? Perquè és que cadascú té la seva experiència vital i el seu background. I la gent que pren decisions, al final, també està molt tallada, no? D'una forma determinada. Tots tenim allò, no? Una determinada, o segurament uns orígens culturals molt determinats i, per tant, cal obrir, no? El segon repte, penso que és important situar la veu dels pacients al mateix nivell que altres actors. Clar, hi ha el Consell Consultiu de Pacients, però també hi ha el Consell de Salut de Catalunya. El Consell de Salut de Catalunya, que hi ha no sé quantes vocalies, tenim una vocalia en representació de tot el Consell Consultiu, entesos? Després hi ha molts altres agents. Hi ha sindicats, hi ha col·legis professionals de tota mena, hi ha representants d'ens locals i altres entitats. No? Per tant, jo crec que en aquests moments encara no hem estat capaços de situar la veu dels pacients al mateix nivell. I després jo crec que hi ha un tercer aspecte. Això també inclou les pròpies entitats, que s'haurien de posar una mica en com a qüestió, sense dramatismes, no? Però com a qüestió també a mirar d'arribar-hi, és la necessitat d'incloure la diversitat social. No? Per això he posat aquí la bandera de la interseccionalitat, perquè al final jo crec que tenim encara moltes mancances, sobretot a nivell de representació, d'arribar a col·lectius, bueno, o bé nouvinguts, o bé que no ho són, però que han estat històricament marginats, i inclús d'altres com disfuncionalitats, etcètera. No? És a dir, que al final el patró del pacient que participa en el Consell Consultiu de Pacients és un
patró relativament, o sigui, sembla molt divers, però en realitat és bastant homogeni i, per tant, és una qüestió que jo crec que hem d'anar treballant amb una perspectiva de llarg termini, no? Jo, per acabar, el que volia agrair molt és agrair a les entitats la seva presència, la seva constància i la seva col·laboració. Jo crec que hi ha molta feina, es fa molta feina per part de les entitats per estendre la idea d'experiència pacient. Jo crec que bueno, és una cosa que la tenen, no? Que en fan bandera i que és lògic, però que, en tot cas, ho porten a tot arreu i ho argumenten. I després volia posar també en valor una cosa que a vegades no es dona prou, i és que fan de la necessitat virtut. Les organitzacions públiques tenim, el que deia al principi, la matriu burocràtica en l'ànima. És que no podem evitar, és així. Podem treballar, podem disminuir, però no ho podem evitar. No? I la nostra forma de treballar és allò de no és ni negociado, és a dir, les sitges burocràtiques. No? Jo m'encarrego de planificar, val? Que no sigui planificar, jo no vull saber res. Jo em dedico a això, però no només dins del Departament de Salut, sinó que també les entitats fan molta feina de coordinació entre departaments, perquè al final, és que al final, què passa? O sigui, es reuneixen amb nosaltres, es reuneixen amb el Departament de Drets Socials i es reuneixen amb qui sigui, no? I al final, has creat un context associatiu, cívic, que té una visió global que la pròpia administració no hem estat capaços de desenvolupar, per raons que siguin. Normalment no és mala fe, és perquè hem estat criats així, no? I fan molta feina en aquest sentit de coordinació. Jo crec que és un dels valors que se'ls dona. No? No només el de fet de reivindicar, el que entenem més clàssicament, no? La participació més clàssica, reivindicar, falta tal, sinó també el tenir aquesta visió que a vegades la pròpia administració no la té. I bé, fins aquí dia la presentació. No sé si teniu preguntes o alguna intervenció per aclarir. Moltes gràcies, Jordi. Jo crec que sí que hi ha alguna pregunta o algun comentari. Bueno, a mi m'ha semblat molt interessant. Em sembla que hi ha una pregunta del Joan. Sí. Hola, Jordi, gràcies per la presentació. Em sembla molt interessant molts aspectes dels que has tocat, però n'hi ha un que és el de la participació, deliberació i evidència científica, no? Perquè això pot... Jo crec que aquí, per una banda, hi ha, des del punt de vista de l'evidència, hi ha moltes incerteses, i per altra banda, els professionals també ens contradiem moltes vegades perquè hi ha molta variabilitat de la pràctica clínica, no? Per tant, jo aquí potser la consideració que faria... Això, dic, és important el debat amb això. Sobretot la participació, el que no pot anar és anar contra l'evidència científica, no? És a dir, contra allò que sabem que és així. És a dir, el lleixiu no va bé per la Covid, no? Això va contra l'evidència científica. I després hi ha totes unes altres àrees en les que la deliberació pot ajudar en aquest món d'incertesa en el qual doncs, forma part de la pràctica clínica. No? Però em sembla molt interessant aquest debat. Gràcies, Joan. Sí, és un tema que efectivament, és el que he dit abans, no? que dos i dos potser fan quatre, o fan tres, o fan cinc, no? Però no fan dos ni fan 80. No? I per tant, doncs, aquí jo crec que és el camp de... acaba de treballar, introduir les deliberacions també per anar ajustant, no? No sé si algú més té algun comentari o alguna pregunta. Podeu aixecar la mà. Sí, en Sofí. Hola, buenas tardes. Sí, quería preguntar, Jordi, has hablado, ¿no?, de transparencia. Entonces, quería preguntarte ahora mismo todo lo que se debate y las agendas, ¿no? Y las decisiones, etcétera, ¿hay alguna manera para las personas que no forman parte del Consejo
poder como acceder, digamos, a todo, ¿no? Pues aquello sobre el que estáis trabajando. Y también te quería preguntar sobre si existen como criterios vinculantes, ¿no? De, o sea, si existe, ¿no? Es participativo y si todas las entidades consiguen llegar, ¿no? A este consenso sobre algún punto, si de alguna manera hay como algún criterio de obligatoriedad, no sé cómo se dice, ¿no? Pero que se tendría que introducir en, en las políticas, porque a veces es lo que hemos visto, ¿no? En otros ámbitos, ¿no? De, bueno, también cuando son procesos liderados, ¿no? Desde la política, que puede que hayan acuerdos que vayan en contra, ¿no? De los intereses o algunos otros lobbies, ¿no? Más fuertes que mueven, ¿no? Pues decisiones políticas y que por tanto no se acaban de introducir, ¿no? Y eso hace que la gente pues, ¿no? Se puede llegar a frustrar y etcétera, ¿no? Y es un poco contraproductivo, ¿no? En este sentido. Entonces también quería preguntarte por este aspecto. Val, val. Primera, nosaltres tenim una pàgina web, a veure si la tinc per aquí. Tenim una pàgina web que és la del Consell Consultiu de Pacients. A veure que us la comparteixo. Aquí està la composició. És aquesta. Aquesta és una pàgina web del Consell Consultiu on intentem posar tota la informació del que està deliberant, els documents, les conclusions. I a més tenim dins del Participa una pàgina que s'arriba, estan connectades les dues, on, per exemple, aquí surten les diferents debats que hi ha hagut amb tota la màxima difusió possible. Val? La segona pregunta... Val, sí, la segona pregunta. Ok, hi ha una cosa que a vegades sembla que la participació que no decideix sigui una participació menor o que no tingui tanta influència, etcètera, d'acord? El problema és que per decidir necessites la legitimitat per decidir. O sigui, que si tu dius, no, nosaltres ens ha votat directament la població i per tant les vocalies que hi ha allà són representatives, doncs igual que el plenari d'un ajuntament, dius, ostres, potser sí que poden prendre decisions per ells mateixes, no? El Consell. Però no és el cas. I volies o no, la participació té una sèrie de biaixos i al final també és, inclús, el biaix que és només la visió de pacients, no? Però la resta d'actors del sistema, no? Com abans comentava el Joan, no? O sigui, bueno, escolta, la visió clínica també hi ha de ser. I tot i que és veritat que tenim gestors i tenim pacients, no tenim la visió científica, per exemple, no? Aleshores, no, jo crec que no pot prendre decisions. El que sí que ha d'haver, el que passa és que això necessita el lideratge polític molt fort, no? Que és el que a vegades costa. Però el que sí que veig que ha d'haver és ser molt clars en produir documentació que sigui el màxim que reflexi la màxima representativitat de les entitats, no? Per tant, amb tots els viatges que comporta, però de les entitats, i que això estigui sobre la taula i fer un seguiment de veure quin ús, si s'ha fet servir, si no s'ha fet servir, fer un seguiment, no? En aquest sentit, i després fer un retorn, que és el punt més feble. O sigui, si tu demanes a la gent una opinió sobre tal tema, val, potser no li fas cas, potser no incorporarà res, vull dir, però si li has de fer cas, què vol dir? Home, escolta'm, jo ho he mirat i ara t'explicaré per què no, perquè seria motius. Val, jo crec que això la gent ho entén perfectament. Ho entén perfectament. Val? El que no entén la gent és el que a vegades passa en la participació en la general, és que tu fas, no? La gent s'esforça, la gent diu coses, la gent mira a veure de dialogar, arribes a uns documents que jo crec que en general són bastant potents i diuen coses, i que després no hi hagi una explicació. Jo crec que aquí sí que quan no hi ha explicació és quan la gent no hi està més... Bueno, li sap greu, no? S'enfada a vegades. Gràcies, Jordi. Em sembla que hi ha una última pregunta de la Cristina Montaner, que si podem respondre de manera breu per no anar-nos molt del temps. Cristina, digues. Bona tarda. A veure, Jordi, amb la teva experiència, amb el temps que portes en el Consell,
Totes aquelles pors que ens has dit per part de l'administració quan treballa amb els pacients, alguna vegada has vist que es justifiqui alguna d'aquestes pors? No. Jo crec que no. Jo crec que és el contrari. És a dir, si la gent s'expressa en un àmbit relativament controlat com és el consell consultiu i se li dona la resposta al que demana, doncs la gent queda més o menys satisfeta i allà queda. És a dir, jo crec que hi ha un element que és, primer, la llibertat d'expressió i la llibertat d'apreciació. Tothom pot tenir una idea i valorar com estan funcionant les coses i, per tant, poder-les expressar lliurement. I a vegades, òbviament, es diuen coses que no agraden, perquè quan, si tu estàs a capdavant, el que t'agrada que et diguin és que, hòstia, el sistema estava molt bé, no hi ha cap problema, les transformacions van endavant, bueno, però potser... Perquè és que és natural, això és un monstre de 50.000 persones, que els canvis són lents, no és fàcil de governar, i per tant, és normal que surtin coses, no? Si això no es gestiona dialògicament i amb un esperit constructiu, jo crec que el risc és que acabi petant fora d'aquest espai, diguem-ne, controlada, és a dir, de tranquil, no? Però, clar, si en un moment determinat hi ha un pos i s'obstrueix, l'obstrucció no és com els rius, no? L'obstrucció, al final, acaba desbordant per una altra banda. Per tant, jo crec que els riscos principals és no parlar-ne. I després, escolta'm, si hi ha disfuncions que apareguin, és una oportunitat d'or, perquè és el que permet solucionar-les, no? Hi ha elements que potser són més polítiques, en el sentit que és qüestió de preferències, no? Jo ideològicament prefereixo això, jo ideològicament prefereixo jo altre, i per tant aquí no hi ha molt a parlar, en el sentit que òbviament, doncs, quan són preferències ideològiques, el partit que governa, doncs, tindrà les seves, no? Però hi ha infinitat d'elements que jo crec que són clau en la gestió pública de salut, que convé que emergeixin, i que el contrari és no tenir por, que s'ha de ser valent entre cometes. Que per mi el risc és que no surtin coses a dia dins, perquè sortiran fora de qualsevol manera. Gràcies. Moltes gràcies, Jordi, per la teva presentació. Ha sigut molt interessant. Bueno, i la mostra és que hi ha hagut diverses preguntes i comentaris. Si us sembla, passem ja per qüestió de temps a la següent presentació. Si igualment hi ha alguna pregunta al final de qualsevol de les dues, ho podeu fer. Com us deia abans, bueno, la següent presentació donarem pas al Joan, que ja em sembla que no cal presentar-lo, ja tots el coneixeu, membre de l'Observatori d'Experiència del Pacient, i que, bueno, ens farà una petita reflexió sobre aspectes que hem après i coses que es podrien millorar, no?, a través de treballar en l'experiència del pacient. O sigui que, Joan, quan vulguis, endavant. Molt bé, es veu bé la presentació? Sí. Sí. Molt bé. Perfecte. Aquí hi ha una mica de justificació dels recursos que he fet servir. I aquesta presentació s'origina una mica el mes de juliol del 2023, quan vam fer la Summer School, i vam demanar a tres pacients, a la Cristina, a la Patricia i a l'Olinda, que al final de les sessions comentessin què els hi havia semblat. I la Patrícia ens va retreure que mai no explicàvem allò que havíem fet malament o que no havia sortit bé. Per tant, si em permeteu, aquesta presentació la dedico a la Patrícia Ripoll, i dic que no ho fem tot bé, està clar, però que no, ningú no tingui dubte que ens esforcem per fer bé les coses. És a dir, nosaltres hem començat el projecte d'experiència de pacient a partir del programa d'atenció a la cronicitat del 2012, i amb aquest gràfic, que no cal llegir-lo tot, vull dir que... Joan, perdona, em sembla que no es passen les diapositives. Ah, estem amb aquella... Ara sí que la veieu, oi? Ara sí. Ara sí, oi? Sí. Vale, doncs us deia això, que comencem amb aquest retret de la Patrícia, que ens deia que no expliqueu allò que feu malament. I, per tant, doncs, intentarem explicar què és el que hem fet malament, no? El nostre projecte d'experiència de pacient comença en el marc del programa d'atenció a la cronicitat, i aquesta diapositiva vull remarcar que des del 2012 realment l'impuls més important que el dona és el pla estratègic de l'hospital,
és a dir, és el compromís de l'hospital per avançar en aquesta línia i això és molt important, no? Això fa que, doncs, no ho sé, per exemple, en els últims 3 anys o 4 hem fet molts grups focals, hem fet etnografia, cada any fem més de 20.000 enquestes, fem formació, fem aquestes sessions clíniques, no? Per tant, intentem dir que ens movem en tot això. Hem après moltes coses. Aquí l'Eva i la Jèssica han jugat un paper important, no? Identifiquem que, independentment de la malaltia, l'accessibilitat o la informació o l'impacte en la vida quotidiana són elements comuns a les malalties que tenen molt d'impacte en els pacients, no? Aquí, en aquests dos articles, resumim una mica el marc teòric que hem construït al voltant de l'experiència del pacient. Per una banda, la necessitat de combinar la informació, l'educació, l'experiència i la participació. I en aquest article de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya expliquem una mica com fem aquesta participació a l'hospital i que hem construït una mica de model. Però de vegades fiquem els peus a la galleda. I aquest és una mica el nucli de la presentació que jo volia fer ara, no? Dir que totes aquestes coses tan maques, de que fem coses, de que tenim aquest marc conceptual, de vegades ens equivoquem. Això és una aproximació provisional. És a dir, segur que amb esperit més crític encara trobaríem més coses, però hi ha alguns elements que voldria compartir per veure què hem après amb això, no? Aquí és una estàtua, vaig fer una foto a Londres, un viatge, i no me'n vaig adonar del que deia el rètol, no? És una foto de William Shakespeare a Leicester Square i diu, escolta, això no és foscor, és ignorància. És a dir, moltes vegades confonem una cosa, això no és clar, no, és que no en tenim ni idea. I per tant, en qualsevol projecte nou, ningú no n'és ensenyat i hi ha tot un procés d'aprendre, que això podem allargar-lo molt de pressa, molt a poc, i segurament aquí ens hem equivocat, no? Perquè hi ha maneres de mitigar la corba d'aprenentatge. I, per tant, amb simulacions, amb un mentor, amb suport tecnològic, amb moltes maneres, no? Per tant, quan nosaltres volem abordar l'experiència del pacient, hauríem d'abordar-la no des de la perspectiva de que és una cosa fosca i poc clara, sinó que nosaltres no en sabem. I això ho hem après com hem pogut, no? Però que és mitigable aquesta corba d'aprenentatge. Segurament un altre dels errors que hem comès és que no en tots els casos, encara que n'estem convençuts, però no en tots els casos hem inclòs els pacients des de l'inici. Podem buscar excuses, no? Hi ha projectes que ja estan en marxa i, per tant, ja no els agafes des del principi. Hi ha presses, no? I presses, per exemple, per començar unes obres o agafa presses per tenir uns resultats molt aviat perquè passa no sé què i simplifiquen el procés participatiu, no? I després un altre problema que també nosaltres ens hi hem trobat és que la major part dels projectes no s'originen en el debat entre pacients i professionals, surten per altres àmbits que ja veurem després, no? Per tant, malgrat que aquesta portada del British Medical Journal, que jo poso moltes vegades, és de l'any 1999, aquest ballar plegats, jo crec que és criticable i és millorable, no? Un altre error que hem comès nosaltres és de fer un abordatge rutinari. L'abordatge rutinari és crear una comissió, no? I nosaltres vam crear una comissió el 2017 amb un institut per veure si anava bé. Fèiem unes reunions quinzenals, no sempre els mateixos. Hi havia gent que arribava tard, altres que arribaven aviat, era avorrida, no hi havia pacients, ni havia... Per tant, aquest és un error que porta a la mort anunciada que diu el García Márquez. Jo crec que hi ha d'haver projectes i complicitats. Si no hi ha un projecte i una complicitat, a vegades acabem fent coses que són senzillament el parlar per parlar, no? Això també ens porta, quan diem que hi han d'haver projectes, com en generem els projectes a l'hospital? Molt bé, una part molt important són demandes espontànies. Generalment són professionals que volen avaluar l'experiència de pacients i diuen, escolta'm, que hem de fer tal cosa, no? Un altre origen dels projectes és el pla estratègic. El pla estratègic de l'hospital vol la millora de serveis i, doncs, no ho sé, nosaltres
estem abordant consultes externes, per exemple, en el marc del pla estratègic de l'hospital, o estem abordant l'experiència del pacient al dormir a l'hospital, el projecte Clínic, en el marc del pla estratègic de l'hospital. Hi ha uns altres que són conseqüència de projectes de recerca nostres o en els quals col·laborem. Hi ha una altra manera d'originar projectes, que és a partir d'obres. No? Fixeu-vos que en molts d'aquests projectes la intencionalitat d'origen és molt relativa. No? La crítica que podríem fer és que encara no hem incorporat la perspectiva del pacient a l'hora de generar projectes nous. És a dir, que la visió professional o institucional pesa, crec jo, massa. No vol dir que no hi hagi de ser, ni molt menys, eh? Però que jo crec que un exercici d'això hauria de ser quin mecanisme fem per generar projectes a partir de les prioritats que ens posen els pacients. Un altre error que cometem és que davant d'un problema busquem immediatament una solució i potser hem d'entendre les necessitats. No? Això, segur que això dels grandes inventos del TVO, la majoria de l'audiència no sabeu el que és, però el TVO sí que és una revista de la meva joventut, infantesa, i posaven invents estranys. No? És a dir, escolti'm, aquest senyor per il·luminar-se ha de fumar amb una mena de pila i potser tenim solucions tan senzilles com un misto. No? Per tant, jo diria que l'error que cometem és de, davant d'un problema que no hem analitzat a fons, busquem una solució, quan el que hauríem de fer és pensar en les necessitats, pensar en solucions com més senzilles millor i que fossin aquestes solucions que fossin escalables. No? Aquesta idea de solucions i de deliberació la podem veure amb les dades que tenim de virtual versus presencial. Què és millor, la visita presencial o la telefònica? No? Bueno, nosaltres, quan hem fet enquestes i hem preguntat a pacients, ens trobem que unes enquestes de consultes, el 19% ens diuen que aquesta visita presencial s'hagués pogut fer d'una altra manera. I segurament per dir-te que els resultats estan bé o que tot bé fins l'any que ve, potser es pot fer d'una altra manera. Però quan passem a la visita telefònica, el 20% dels mals ens diuen que el telèfon genera poca confiança. No? I directament el 36% ens diuen que haguessin volgut una visita presencial. No? Quan la decisió de visita telefònica o visita presencial, en aquest cas, es va produir immediatament després del tancament per la Covid, quan vam decidir quins pacients s'havien de visitar físicament i quins ho havien de fer telefònicament. I, a més, vam veure que aquesta visita no presencial no és útil si dura molt poc temps. Les persones, quan reben una trucada, volen una mica de temps per poder explicar-se i per poder parlar. No? Aquí hi ha tot un món per reflexionar sobre com ha de ser una visita telefònica i quines característiques ha de tenir. Entenem que aquesta visita virtual té un impacte molt important sobre el pacient. El doctor Smatges, ja fa uns anys, va comptar quant de temps dedicava un pacient per venir a visitar-se. I un pacient dedica una mitjana de 117 minuts des de que surt de casa, arriba a l'hospital i torna a casa. Mitjana, 117 minuts, 2 hores. No? Si ve acompanyat, són 4 hores. En canvi, una visita virtual inverteix 20 minuts. Per tant, aquí hi ha un element a tenir molt en compte. Tot això, preguntant totes aquestes coses, hem après que la videoconferència en molts casos és millor i, sobretot, hem arribat a la conclusió que el pacient ha de poder participar en l'elecció de la modalitat de visita que vol fer. No? És a dir, que aquesta visita no sigui tant una imposició com decidir que en un moment determinat pot ser d'una manera i en un moment determinat pot ser d'una altra. No? Un altre dels errors, dels dèficits que tenim en els nostres projectes és l'escalabilitat. Sense escalabilitat, és a dir, no hi ha projectes transformadors. Jo sempre dic que els estudis pilots sempre surten bé, no? Perquè hi poses tota l'energia, hi poses doncs, tots els esforços i, per tant, sempre surt bé. El que passa que en molts casos, o una gran part dels estudis pilot, quan s'ha acabat el pilot, s'ha acabat la història. Perquè era una beca, perquè hi havia una tesi doctoral pel mig, pel que fos. No? Nosaltres tenim la Comissió d'Usuaris i Pacients des del 2017, que funciona molt bé
que fem 4 reunions anuals, fem rendiment de comptes amb aquesta comissió, ens serveix de consulta. És una comissió amb 3 homes i 3 dones, 6 pacients i 6 directius de l'hospital, i n'estem contents. Vull dir, sembla que és una manera doncs, de rebre feedback de pacients crítics, però que molt, molt positius amb l'hospital. Però això no hem aconseguit implantar-ho a nivell d'instituts. Hem fet projectes i no ho hem aconseguit. No? Per tant, aquí posa sobre la taula la importància i les dificultats de l'escalabilitat. No? Això podria ser com un estudi pilot que ha sortit molt bé, però el repte és que això sigui escalable. No? L'altra cosa que hem de millorar és amb el rendiment de comptes. Fem rendiments de comptes espontanis que surten molt bé. Per exemple, aquí a l'esquerra podeu veure el rendiment de comptes del servei de psiquiatria que va reunir els pacients que havien participat en assajos clínics, pacients amb esquizofrènia, amb problemes de salut mental greus, i els van explicar els resultats dels estudis en els quals ells havien participat. Això ho han fet la gent de càncer de fetge, ho han fet diversos grups a l'hospital, però no ho fem d'alguna manera sistemàtica. Nosaltres, quan fem grups focals, mirem de donar-los aquest rendiment de comptes, per què ha servit aquest grup focal, quines conclusions hem tret, però crec que aquí sí que tenim recorregut i que hauríem de pensar més coses i de fer més coses per millorar aquest rendiment de comptes que fem en els pacients. No? Clar, si nosaltres ens centrem en els pacients, podem atribuir moltes raons, però aquí això és un treball americà que a mi m'agrada especialment. De cada un d'aquests temes, el tema és igual. Hi ha una primera columna que és l'opinió dels pacients i una opinió dels professionals. I veiem que les 4 primeres columnes, verd seria tots dos igual, groc en alguns casos i vermell tot el contrari, bueno, més o menys hi ha un cert paral·lelisme. Però la darrera columna diu el pacient està implicat en la seva atenció. Els metges unànimament diuen que els pacients estan implicats en l'atenció i els pacients quasi unànimament diuen tot el contrari. I, per tant, és imprescindible aquest rendiment de comptes i és imprescindible aquest intercanvi d'opinions precisament perquè en alguns temes molt sensibles no hi ha cap coincidència entre pacients i professionals. I això ho hem de saber i ho hem de posar sobre la taula. No? L'altre element que jo crec que hem de millorar molt i que hem comès errors és que hem d'avaluar. A vegades amb mètodes senzills es poden identificar oportunitats de millora, però quan nosaltres preguntem als pacients o utilitzem diverses metodologies, la pregunta que ens fem és això tan descriptiu és generalitzable o no? I això és una pregunta que hem de mirar de respondre. Hi ha pocs assajos clínics ben dissenyats. Això és un dèficit no només nostre, que ho és, sinó també en general, quan parlem d'experiència del pacient. I potser no hauríem de demanar la millora de l'experiència del pacient, millores de resultats clínics. Hauríem de millorar algunes coses del procés assistencial. Per exemple, nosaltres hem avaluat l'experiència de pacient i de cuidador de pacients amb càncer de fetge que han acabat morint. I l'experiència del pacient, malgrat el mal resultat clínic, era molt bona. Tot això la gent que es dedica a pal·liatius ja ho sap, no? Vull dir que l'atenció pal·liativa té uns criteris d'avaluació que no són la supervivència o els resultats clínics bons. No? Per tant, aquesta idea d'avaluar resultats em sembla que és un tema que hauríem de pensar-hi tots perquè és un element molt important de cara al futur de l'experiència de pacient. En alguns casos, sí que en petites intervencions podem avaluar resultats. Nosaltres aquí vam introduir informació, vam introduir un voluntari navegador i vam oferir un hotel en lloc de l'hospital als pacients que venien a avaluar-se per fer un trasplantament renal pancreàtic. I aquí vam poder comprovar que el temps d'estudi disminuïa i el nombre de desplaçaments d'aquests pacients que venien de diversos punts de l'estat disminuïen. Hi ha algun exemple que apunta és possible avaluar l'experiència del pacient i és possible, però això ho hem de fer d'una manera més sistemàtica i hem de treballar d'una manera clara amb indicadors. No? Clar, l'experiència del pacient té entitat pròpia. Un dels riscos és de diluir l'experiència del pacient amb altres àmbits de l'hospital, de qualitat, d'atenció a la ciutadania.
una cosa és els punts en comú i una altra cosa és no tenir clar que l'experiència del pacient forma part del nucli dur del marc ideològic de l'hospital, no? De quina manera volem atendre les persones i fins a quin punt l'organització és coherent amb aquest propòsit. Aquí hi hauria moltes oportunitats de millora, és a dir, que en molts casos es pot tenir la visió o l'opinió de la màxima direcció de l'hospital, però, en canvi, la impregnació de l'organització és difícil. Aquest és un article interessant que diu què és el que hauríem de fer, què és el que hauríem de fer per dir que anem bé amb el tema de l'experiència del pacient. En primer lloc, en aquest article diuen que hauria de ser una prioritat de l'organització i hauria de ser evident que l'experiència del pacient és una prioritat de l'organització. I això no només verbalitzar-ho, sinó aplicar-ho. El segon element que diuen que és important per consolidar o per dir que l'experiència pacient juga un paper en la qualitat de la prestació és que hem d'implicar més metges. Tots els professionals estan implicats en l'experiència del pacient, però és difícil que això pugui avançar si els metges no ho veuen, no ho vivim com un element clau en la qualitat de l'atenció sanitària. Ningú no dubta que el control de la infecció nosocomial és un tema clau en la qualitat de la prestació de serveis en l'hospital. Hauríem de treballar perquè això també fos incorporat com un element clau. I l'últim element que assenyala aquest article és que hem de fer servir dades, és a dir, hem d'avaluar això que fem. Allò que explicàvem abans amb els dèficits que tenim amb l'avaluació, aquest és molt important. I hem de fer servir dades per avaluar coses que tinguin sentit des de la perspectiva del pacient. I que en algun moment determinat l'estada hospitalària, els dies d'estada mitjana hospitalària són molt importants des del punt de vista de la gestió, però a un pacient la diferència entre 4 dies i mig i 4, doncs segurament no la veu, encara que pel gestor sigui molt important. Per tant, en aquestes tres coses que hauríem de fer, a l'avaluar i al posar dades perquè puguem parlar d'una manera adequada de l'experiència del pacient, és extraordinàriament important. Tot això pot semblar molt complicat, no? Però aquí hi ha un comentari del New England, del New York Times, que deia que, escolti'm, potser el que hem de fer és aprendre a escoltar. I potser tot això que nosaltres fem i tot això que nosaltres volem fer ho podem complicar molt, ho podem fer molt difícil, però potser sí que hi ha un aprenentatge de tots els professionals sanitaris a aprendre a escoltar. I perquè aquest escoltar radical, no?, que diu aquest article, potser sí que és el que ens ajudaria a entendre quines són les prioritats d'un pacient, quines són les necessitats no cobertes i què és el que podríem fer. Jo ho deixo aquí. Ja he advertit que això era una aproximació parcial. No desistirem i continuarem treballant. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan. No sé si hi ha algú que tingui algun comentari, alguna pregunta. Jo per al·lusions, vull agrair al Joan amb aquesta capacitat, no?, d'acceptar, ojalà tothom tingués aquesta capacitat d'acceptar la crítica i posar-se a intentar solucionar-ho. O sigui que moltes gràcies i res, que espero que aquests exemples d'on hem errat o què hem fet que es podria haver fet millor ens serveixi a tots, no?, per començar nous o per sobretot intentar veure com ho podem solucionar, perquè també tot el tema d'experiència de pacient comenci a ser escalable. O sigui, que no només siguin petits pilots que anem fent, que és un bon camí, és un bon inici, però com començar a posar la fase d'escalabilitat amb això. O sigui, que gràcies, Joan, per aquesta capacitat. Jo em voldria quedar amb el aprendre a escoltar. Si ens aprenem a escoltar, aprendrem a entendre'ns.
I la meva experiència amb el Consell Consultiu de Pacients ha sigut que quan l'administració ens ha explicat per què feia les coses, les hem entès i fins i tot els hem acompanyat. Per tant, és en tots els sentits escoltar-nos i comprendre'ns. Gràcies. Gràcies, Rebeca. Sí, hola, bona tarda. Perdoneu que no em funciona la càmera, però volia fer preguntar si actualment vaig estar això de l'ICS, això al Congrés la setmana passada, i vaig veure que la universitat, crec que era la Internacional, sí que això s'ensenya des de la universitat als estudiants de medicina. Volia saber si aquí a la nostra UB, a la facultat que tenim, si això també hi ha alguna assignatura que parli, per exemple, d'aquests temes, no? De l'escolta activa, d'aquesta recerca qualitativa, si hi ha com més sensibilització amb això o no hi ha cap assignatura sobre aquest tema i són només seminaris o coses així. Gràcies. Sí, jo no sóc professor de la UB i no sé el currículum que fan, eh? Suposo que sí. El que sí que sé, i l'Anne-Sophie ho pot explicar millor, que estem en un projecte de Knowledge for Change per intentar introduir tots aquests conceptes en el pregrau com un element clau de la formació dels nous professionals, no? I tenint una visió una mica més de futur. Gràcies. Molt bé, doncs, si no hi ha més preguntes, ho deixarem aquí, que ja ens passem una miqueta del temps. Bueno, com sempre, donar-vos les gràcies a tots els ponents per haver participat i a tots els que us heu connectat. I us farem arribar informació sobre la propera sessió clínica. I moltes gràcies a tots. Que tingueu una bona tarda. Adéu. Adéu, gràcies. Gràcies. Adéu, bona tarda.